I els nominats a millor intèrpret masculí en un rol protagonista són Roger Barroezo per Pretty Woman, el musical. Jordi Bosch per Golfos de Roma. Xavi Navarro per Un amor particular. I Marc Vilabella per Ojos verdes. Ai, quins nervis! I el millor intèrpret masculí en un rol protagonista, Jordi Bosch... Jordi Bosch, Golfos de Roma! Moltes gràcies, Eva. Qui m'ho anava a dir? Bé, per mi és un honor i de debò una sort, de la mateixa manera que vaig tenir la sort el dia que em van dir de poder interpretar els Èudolos, que era fantàstic, i donar les gràcies, moltes gràcies a la producció, perquè penso que Focus doncs, va arriscar molt i es va animar a poder fer el Golfos de Roma, que penso que és un muntatge que s'hauria de fer més sovint. I aquí em fa molta il·lusió que el Mario sigui aquí present, perquè ell va ser un dels pioners que ens va ensenyar a tots plegats ja fa un 10-12 anys que fa, que existia un muntatge fantàstic que es deia Golfos de Roma. I gràcies també al Sondheim, perquè què hem de dir, que ja ho ha dit perfectament el Mario. I això sí, compartir amb tota la companyia, que va ser una gran família que van fer possible que alguna cosa divertida passés anant de camí cap al fòrum. I llavors dedicar, això sí, aquest premi als meus dos fills, en Jordi i en Marc. Moltes gràcies. Bravissimo, bravissimo.